Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor i ja saben la cita que tenen la matinada de demà dissabte al diumenge en la cadena SER, en l'àmbit estatal, SER Història. Un programa que presenta i conduís el periodista Nacho Ares i que dedica este cap de setmana el seu contingut a la família dels Borja. I per això tornem ací al Palau Ducal per a rematar aquest contingut eh... Posar gana en cara a gana de escoltar... ese próximo desahogo de la matinada ser historia. Recuerden, pueden escoltar el programa en el 104.3 de FM o en el 1584 de onda media. Es la sintonía de Radio Gandía Ser. Pero este Mara entre el for i parlem de, del Palau Ducal, parlem de la família Borja, i és un dels principals atractius turístics eh, que atrau a milers i milers de persones, perquè Gandia es ve a la platja, però també es ve pel seu patrimoni i per la seva història. I aquesta barreja es va parlar de, de turisme, i en aquest programa Ser Història no podia faltar, també estarà convidat la persona que ja m'acompanya, regidor de turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell. Vicent, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, eh, gràcies. Mantenim així per a donar exemple la distància de seguretat, la mascareta, eh, perquè encara encara que la gent oblidi estem en estat d'alarma. Seria història, dedicat a la família dels Borja. Suposa que tot un luxe, eh, com a membre del govern local de, de Gandia, que la cadena SER, a nivell estatal, s'interessa en definitiva per Gandia, a través de la família Borja, no? Bueno, és una magnífica oportunitat que uns programes més importants en, que trata la, la història del nostre país, no? amb mils i mils d'oients, com és el programa de Nacho Ares ser història en en una cadena nacional se dedique en una, en una un en una de les seues jornades a la a la família Borja, no, a la seva ciutat, a la, al Renaixement, a, a Gandia, no? És una oportunitat com a ciutat perquè posa valor el nostre patrimoni històric, però també posiciona Gandia com un destí turístic no sols en sol i platja, sinó a més a més en altres alternatives al voltant eh, de lo que és el, el Renaixement, el Palau i la família Borja. No? Entonces, entonces, estem molt, molt contents i satisfets d'aquesta oportunitat que ens ofereix la cadena SER. Mm. Eh, perquè allà, totes les fires eh, turístiques, nacionals i internacionals, on acudís Gandia, a través del, del seu departament de, de, turisme, sempre està present el Palau Ducal, eh, perquè cada vegada és major l'atractiu i el que sempre es comenten des de la direcció del, del Palau, Balbina, és que eh, la gent ja no pensa, no es planteja, Bueno, avui així mal temps, estem de vacances, no ha té el sol, anem a Gandia a veure què ens trobem i anem al Palau. No, amb sol, fins i tot, la gent se'n ve al, al Palau Ducal. Això és molt bona senyal. Ha sigut un esforç eh, compartit, no? sobretot eh, jo vull que agrair l'esforç que, que, que fa la Fundació del Palau, no? els treballadors i treballadores que han donat un salt qualitatiu no? a aquest espai eh, i és un complement magnífic a un dia de sol i platja a la nostra ciutat. Si volem desestacionalitzar, eh, sols passa per apostar per aquells elements que complementen el sol i platja, perquè som conscients de que el principal atractiu que té la nostra ciutat és al voltant del seu litoral, però tenim que saber que l'única forma de desestacionalitzar és apostar per altres elements que puguen que siga, eh, que siga un atractiu més, no? i en aquest cas el, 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 nostre patrimoni artístic, i sobretot el Palau i la família Borja, és, eh, és, és el gran potencial que complementa el nostre destí turístic. I a més, hi ha de per si, sí, hi ha raons, motius més que suficients eh, per a aquesta importància de la família Borja en general, encapçalada per la figura de Sant Francesc de Borja. Però, clar, en ser història, el, el títol del programa es parla d'aquesta vessant més oscura, aquests mites, eh, llegendes, algunes varen parlar amb Santiago La Parra, algunes amb raó de ser d'altres completament fake news, que diríem ara mentides directament, s'entén un poc aquesta barreja de, del, del que aporta esa, esa, el morbo no? d'aquesta part més oscura de la família, de la família Borja? Bueno, eh, eh també forma part de l'atractiu, no? de, de, de la pròpia llegenda Borja, no? eh, i si ho fa atractiu, pues, ho fa, a, eh, fa que se desperte la curiositat entre els, visitants, i d'això es tracta. No? Eh, ser història és un programa d'història de, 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 de masses. No? És, és, és curiós com un programa eh, de, que, que se fa un dissabte per la nit aconsegueix arribar a tants oients, no sols en directe, jo vull destacar que Ser Història, els seus podcasts són els més escoltats dintre del rànquing Eh, a nivell nacional, no? O sigui, entonces, tindre la possibilitat de tindre un postcat dedicat a la família Borja, no? Conjuntament amb tota la, la, la gran quantitat d'informació que n'hi ha, pues és un element més. I, efectivament, n'hi ha que també eh, utilitzar, per què no, no? Eixa curiositat, eixa morbo, eixa llegenda per a intentar fer més atractiu vindre a Gandia. I jo penso, penso, forma part no? de, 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 de l'espectacle no? que hi ha al voltant de, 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 de este món, no? que, que també el turisme és curiositat, és passar-ho bé, és aprendre, i, bueno, d'una forma divertida, no? I, i això també eh, ho aconsegueix el programa i la pròpia família Borja té elements que la fan, doncs, pues, bueno, realment eh, és un gest, seria no? de, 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 dels papes no? en el sí. naixement. Eh, bueno, I a més tenim a la plaça Escolapia també eh, imatge de les escultures d'alguns dels membres de la família Borja eh, que està en un lloc tan emblemàtic com és la, la plaça Escolapia. Sí, és que la família Borja és un reclam, no sols a nivell turístic, sinó és un reclam de ciutat i és un reclam inclús que està ajudant-nos a conscienciar a, a la ciutadania al voltant de la mascareta. No? No, sí. és curiós, però bueno, és la millor campanya de, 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 màrqueting que se pot fer, ha sigut col·locar tot a tota a César Borja, Lucrècia, eh, Calixte i Alexandre, tots en mascareta, no? Eh, I això, pues, bueno... Eh, ens fa valdre la potència que té no? i l'arrelament. Una imatge val més de, que mil paraules i en aquest cas la imatge de la família en Mascareta és un element de conscienciació brutal. Mm. Eh, jo ara parlarem d'altres vessants del turisme perquè volem aprofitar que, que el tenim com a regidor de turisme per a parlar d'aquesta obertura de la platja, d'aquest plantejament per a gestionar aquesta zona de cara, a, de cara a aquest estiu, aquesta temporada, que sí, afortunadament, tindrem temporada turística. Eh, però una qüestió respecte al Palau. Eh, aprofitar per, a, per animar a la gent, perquè jo suposo que hi haurà alguna gent, fins i tot de Gandia, que no coneix massa bé el Palau Ducal i així tenim visites guiades, eh, tant entre setmana com el cap de setmana, Convidar a la gente a que sacaste este spike que está completamente verde y que es, es maravilloso, es fantástico. Bueno. també el programa vol, vol, això, no despertar la curiositat inclús en els gandians, no? Això sol passar, n'hi ha, ha, molta gent de Gandia, de la comarca, que no ha visitat el nostre, el nostre palau, que no, no, no ha visitat i ni coneix la profunditat de, de, del que assis as, i el que ha passat al llarg de, eh, de, dels anys, i és una excusa més, no? També aspirem no sols a despertar la curiositat per a que vinguin a Gandia, que ho pretenem, amb, i se pretén no? també eh, apostant per aquest tipus de, de, de formats, sinó perquè no, o Si sigui, al final la gent de Gandia pot vindre, és, un, ma, és una magnífica oportunitat de vindre en els xiquets, a més a més cada vegada se fa mi, millor, ja ho explicaran eh, els professionals que gestionen aquest espai, que són els que saben, però, però jo penso que és una, un pla genial, no sols per a els forasters i els turistes que ens visiten, sinó a més a més per a la gent de Mm. Per tant, convidem a la gent que este pròxim dissabte de matinada eh, escolte i disfrute de ser història amb Nacho Ares i convidats entre els quals està vostè. Regidor de Turisme, estem en la setmana en la que s'ha obert, hem passat una nova fase, comença ja a veure un poc la llum en la platja de Gandia, amb novetats importants, eh, com està anant aquesta primera setmana perquè fa el control en la zona de, de la platja de Gandia, la zona de bany directament? Bueno, realment es, es estàvem comentant que ha estat una, uns dies de molta normalitat, o sea, probablement les circumstàncies acompanyen, no? però la gent està acudint a la platja en menys afluència del que pensàvem, probablement eh, pues, eh, pues la prudència i el respecte pues, pues està generant que la gent no vagi, i això està donant l'oportunitat de preparar millor el dispositiu. No? Hem, hem preparat un dispositiu molt segur, amb una presència de socorristes, de policia, una nova senyalització que marca eh, la possibilitat de, de, de prendre el sol, però prenent una sèrie de, de mesures eh, i fent cas a, a allò que se, se li marca. En qualsevol cas tenim una platja privilegiada. Són milers de metres quadrats d'arena, són més de do en punts 200 metres d'amplitud de, de la platja, amb la qual cosa no pensem que se va poder eh, assistir, prendre el sol eh, sense ningú tipus de problema. No tenim la pressió d'altres platges, com Pugua Fer Benidor o altres platges del litoral, que han decidit obrir. Nosaltres estem oberts, som la primera platja de la, de la, de la comunitat valenciana obrir en tots els serveis i anem a fer-ho eh, el millor possible. Estan els xiringuitos oberts, Este cal de setmana, si l'horatge acompanya, esperem que ja hi hagi una important presència de, de banyistes, però bueno, ho fem en certa confiança i moderadament optimistes. Pensem que hi haurà temporada, que hi haurà estiu. Ah, em eh, parlava vostè d'un kit que repartiran els usuaris de la, de la platja. Tot el món es pregunta eh, què porten aquests kits, eh, on es poden aconseguir, en tindrem per a tots? Sí, el famós kit de, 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 de platja de Gandia, no? Bueno, a moderar les expectatives. No? En primer lloc, estem treballant en un kit que, que no deixa de ser un element més eh, eh, que ens ajuda a protegir-nos, no? perquè eh, Gandia ha apostat per la responsabilitat individual. Pensem que hem, hem, en estos mesos hem demostrat que som capaços de quedar-nos en casa, d'anar en mascareta pel carrer... O sea, són majors i hem complit molt. Entonces, és un element més que ens ajuda al distanciament. Són quatre piquetes amb, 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 un, amb un fil, no? bueno, concretament amb una tela, que delimita l'espai vital en el qual tu pots estar. I això t'ajuda tu per a marcar el teu propi estat, espai i també eh, per extensió pues, bueno, marques que a, terceres persones no, no puguen invadir-te aquest espai. És, és orientatiu, no és obligatori i se distribuirà a partir de la fase 3 eh, a, a un preu públic mòdic i, eh, i també se'l pot construir cada un. No és un, no és un kit que sigui obligatori. No estem de moment en aquest estat d'altres platges que van a cotar de forma obligatòria o van a, o van a reservar. Pensem que Gandia no entrarà en un aforament limitat, no anem a entrar en, en, en una reserva de parcel·les. Este, par, este reparcel·lament serà voluntari. El kit és una forma simpàtica clara i, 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 senzilla de delimitar el teu propi espai no? i que els xiquets pues, no se i coses d'aquestes. No? Se farà i se començarà a repartir a, proper, a partir de, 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 de Jo espero que en dues setmanes estiguen les oficines de turisme a disposició de tots aquells que ho vulguin. Eh, ser -ho Mascarell, això és confiar plenament en la responsabilitat dels usuaris de la platja però és que ho hem fet, aquesta ciutat, este país eh, ha confiat absolutament en la responsabilitat i, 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 i afortunadament així és, o sigui, dia estem en ràtios més baixos de tota, les, de, de tota la comunitat valenciana i un dels més baixos d'Espanya, pràcticament, i això és gràcies a que hem complit la norma. Per què no l'anem a complir en la platja? Tant a més, la platja és un espai segur, de forma normal. Eh, la, la, ha, ha quedat demostrat que, ha quedat demostrar que que en, que en la platja no se transmet el virus, no? en l'aigua la, salada. Tenim que fer-ho, això sí, a dos metres de distància i cuidar-nos de, de s'han anul·lat. Per això s'han creat itineraris d'entrada i eixida per a evitar els encreuaments. Per això s'han anul·lat, anul·lat, els banys i els peus per a evitar punts de contagi. Eh, i per això s'ha pues, doncs, bueno, s ha, s ha, s ha millorat que és l'amplària la, de, dels espais públics. No? I complint aquestes normes, jo penso que no n'hi haurà cap problema l'aparcament del trànsit de la primera línia de platja. Això ha donat un bon, bon resultat, és una mesura encertada. Ho agraeixen eh, vianants i els comerços? És una mesura que va en aquesta línia que t'ha apuntat abans, o sigui, una, una mesura que busca, per un costat, respetar el distanciament social. Sabeu que la façana marítima són mils de persones les que una vesprada d'estiu se es passeja, li han guanyat espai al vianant per a que ho faci amb tranquil·litat i també per a que el comerciant, cafeteries, geladeries, restaurants, puguen exercir eh, la seva activitat econòmica. Tenim que fer eh, eh, que siga possible el distanciament social i l'activitat econòmica, si no, no hi d'esta. I això ajuda a fer una platja més amable. És una mesura extraordinària, provisional, que eh, atenent a les circumstàncies eh, pues, bueno, se pot canviar en un futur, però de moment és una actuació que s'ha fet conjuntament amb el sector, som conscients de que és complicat, de que generarà molèsties en un principi, però bueno, tot siga pel millor, les pitjors molèsties ja les hem passat. Elisant, com a regió de turisme, estem parlant de la platja de Gandia, una de les principals, afortunadament, una de les principals destinacions turístiques, ja no només de la comunitat valenciana, sinó de tot l'estat espanyol. Cada vegada es parla més a Espanya de la platja de Gandia, de Gandia en definitiva. Gandia està preparada, estem a juny, per a aquests mesos forts de juliol i agost, que suposa un increment considerable de visitants, de gent que està de passada o que pernocta en Gandia. Gandia està preparada? està preparada eh, i estem implementant la, la preparació per a, per a intentar que aquest estiu puguem acollir a tots aquells que vulguin passar uns dies en Gandia, que vulguin vindre a la segona residència i que ho facin en condicions de seguretat, eh, tranquil·litat i confiança. La confiança és un element essencial. Gandia, per les seues característiques, som una platja molt ampla, som un destí molt consolidat i tenim un turisme eh, eh, molt fidel, fonamentalment turisme nacional i de segones residències, en, eh, pensem que no va tindre cap problema eh, en aquest centre. Al final, l'Ajuntament de Gandia, les autoritats sanitàries i tots aquells que ho fan possible estem treballant de, de valent i confiem plenament també en que a final les coses siguin conforme volem eh, fem una crida a la prudència, a la responsabilitat, però anem a posar tots els mitjans al nostre abast per a aquest estiu la gent puga gaudir. Pense que ens ho hem guanyat, hem estat eh, ciutadans, la gent del centre d'Espanya, de la Safor, de les comarques del voltant, tenim dret a passar uns dies d'esplai i anem a fer-ho possible. I el sector està treballant per a que així siga possible. Vostè ho ha dit, prudència i responsabilitat. Eh, Vicent Mascar, regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, moltes gràcies eh, per compartir amb nosaltres tota aquesta gestió eh, de la platja de Gandia com a destinació turística i també aquesta participació en ser història. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat que, ens donem, que ens doneu a la cadena SER, a Nacho Ares no? I, i bueno, i a, i a, tots aquells bueno, que ens ajuden per a, per a promocionar Gandia i el nostre destí turístic més enllà de, de, de les nostres fronteres. Mm. Gràcies. gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final d'aquest test de magasina Teresa des d'ací de nou, des del Palau Ducal, i és que volíem avui tornar a recordar eh, des d'aquest emblemàtic edifici un espai que, si no coneixen, els convidem que vinguin, que s'acosten, poden les portes sempre estan obertes, entre eh, setmana, cap de setmana, per a disfrutar d'este Palau Ducal. I recorden, hi ha visites guiades eh, que es porten per tots els salons, per tots els racons d'este fantàstic edifici eh, que atrau a milers i milers de persones d'arreu del món. Ja saben, este cap de setmana, la matinada del dissabte a diumenge, en la cadena SER, en l'àmbit estatal, SER Història, amb Nacho Ares per a parlar del Palau Ducal i com no, de la família Borja, que sí, té aquesta part més oscura, aquest morbo que aporta, però té molt a dir la família Borja pel que fa a la història del nostre territori i més enllà de les nostres fronteres. Fins així si el test de magasin, que passen un bon cap de setmana i ja saben que dilluns els esperem, així, al magasin de Telesafor.